Hola, bona tarda. Primer de tot, donar-vos les gràcies per fer-nos partícips en aquesta iniciativa nova que heu fet des del departament. Bé, em presento, sóc l'Alícia, sóc la directora de l'Escola Brasil, una escola d'infantil i primària que està situada al districte de Sant Martí de Provençals, a la ciutat de Barcelona. La nostra escola actualment té 76 alumnes d'infantil i uns 284 aproximadament de primària. En total tenim uns 360 alumnes. Les famílies del nostre barri són famílies que tenen un nivell socioeconòmic mitjà, però són famílies doncs, que participen molt en les activitats de l'escola. Tenim també un AFA força potent, que avui justament ens acompanya una mamà de l'AFA, que ara es presentarà a Yolanda. Hola, bona tarda. Jo, igualment que l'Alícia, us vull donar les gràcies per donar-nos l'oportunitat de participar en aquest projecte i presentar-me. Soc la Yolanda, soc la mama de la Jana Gilabert, de l'Escola Brasil, i formo part de l'AFA des de fa 9 anys, aquest és el novè, i dic que les famílies hem estat sempre molt ben acollides, ens ha obert la porta a l'escola des del principi i hem participat en moltes coses i en molts projectes que ara anirem explicant. Doncs bé, dir-vos que en el nostre projecte educatiu de centre, un dels objectius que tenim és tenir una escola oberta a les famílies que puguin participar en les activitats que fem en el dia a dia. Us explicaré dues activitats de les que fem. Una són els grups interactius que fem a primària i una altra d'infantil que són els esmorzars col·lectius. Els grups interactius consisteixen en que les famílies poden entrar a l'aula i participar de les activitats. El tutor o la tutora prepara quatre activitats de matemàtiques, reparteix els nens també en quatre grups i llavors és el moment que entren les famílies. Cada família, un pare, una mare, a vegades una àvia o un germà gran, són voluntaris totalment i llavors participen i dinamitzen en cadascú d'aquests quatre grupets que el professor ha organitzat. I llavors estan durant tota la tarda, els nens van passant i els voluntaris, en aquest cas pares o mares, doncs van dinamitzant aquestes activitats. És una activitat que agrada molt a infants i també a les famílies. La Yolanda, que ha participat en més d'una vegada, doncs ens donarà una mica la seva opinió. Pues sí, ja us dic que com a família hem participat moltíssim en totes les activitats que ens ha proposat la direcció i aquesta va ser una, fa 6 anys més o menys, vam fer les reunions, ho van explicar i va ser una innovació i una experiència xulíssima, perquè clar, pots entrar a l'aula, participar amb la mestra, amb l'educació del teu fill i veure realment com es comporten i com interaccionen, que això és una cosa nova i molt bonica de fer. Les famílies hem participat i hem estat encantades perquè és un moment especial, és el moment que estan anant a l'escola i mai es podia imaginar un que poguessis anar a fer la classe conjuntament amb el mestre. O sigui que ha estat una experiència molt bonica. A vegades doncs, aquesta implicació és difícil per part d'algunes famílies perquè tenim en compte doncs, que les famílies treballen i que no totes poden venir, que a més d'una ja li agradaria. Una altra activitat que fem amb les famílies, a infantil, doncs, són els esmorzars col·lectius, que un cop de forma sistemàtica al mes venen les famílies, preparen l'esmorzar i després baixen els alumnes, baixen els professors i amb les famílies doncs, esmorzen allà a la cuina de l'escola. Bé, tota aquesta activitat diària es trenca de cop i volta el dia 12-13 de març pel tema del confinament i llavors, amb aquest canvi inesperat, l'escola ens hem d'implicar, l'equip docent doncs, comença a preparar activitats perquè puguin fer els alumnes. En tot moment l'equip directiu ha estat coordinat, ha volgut transmetre calma a tots, a famílies, alumnes i al professorat. Aquesta situació, bueno, ja, a l'escola treballàvem amb unes eines que ens han afavorit molt en aquesta situació. Nosaltres, com a escola, des de fa 4 o 5 anys, fem servir una aplicació que es diu TOCAP. Aquesta aplicació, les famílies se la descarreguen en el mòbil i nosaltres, des de l'escola,
tant l'equip directiu com tots els tutors i tutores de l'escola poden enviar missatges a les famílies. Les famílies, en principi, no poden contestar, només reben. Només en alguns casos, molt puntuals, quan el tutor o la tutora sí que vol una resposta de la família, s'acciona, s'activa una opció de resposta i en aquest cas sí que podem rebre una resposta de la família. És una eina que ens facilita molt la feina, és una eina fàcil d'utilitzar, molt àgil i molt directa. Les famílies estan encantades i la Yolanda doncs, ens ho confirmarà. Pues sí, Alicia, és una altra de les eines i una altra de les maneres de comunicar l'escola amb les famílies molt directa. És un tipus WhatsApp, però no és un WhatsApp. No només ara, al confinament. Durant el curs, el tutor, la direcció ens envia un missatge i de seguida et salta l'avís de que tens un missatge. I ara, pel confinament, ha estat una eina molt ràpida i molt efectiva. Jo crec que també s'ha d'explicar que això ha fet que el funcionament i la comunicació hagi estat molt fluida i molt bona. A més del TOCAP, des de fa també 5 o 6 anys, nosaltres vam crear el nostre domini propi, amb la qual cosa a tots els alumnes de cicle mitjà i cicle superior els vam fer un email als alumnes i a tots els tutors de l'escola. Llavors, aquest email, que ja el feien servir des de fa molt de temps, en aquests moments de confinament, la veritat doncs, que ha anat molt bé perquè ja ho teníem, ja ho portàvem per la mà. Això implica treballar amb la plataforma G Suite, que ja tenen el Classroom, que tenen el Meet, que tenen el Drive, i amb totes aquestes eines que ja treballaven, ara, en aquests moments, els ha anat doncs, superbé, perquè la majoria doncs, ja tenien controlat una mica aquest tema. Hem de valorar l'esforç que han fet les famílies de tercer, perquè és a tercer quan se'ls fa l'email nou, i estaven a començaments de març, va ser en el moment que vam crear aquests emails als nens de tercer i estaven en el pas de facilitar la contrasenya, de facilitar l'usuari i llavors doncs, ha estat una mica un sprint de poder parlar amb totes les famílies i poder doncs, donar els codis contrasenyes, donar els usuaris i posar en marxa aquests emails que ha fet que alhora doncs, puguin fer servir el Classroom i el Drive. Tot això ho deia perquè, clar, totes aquestes eines que ja formaven part del nostre dia a dia, doncs ara ens han facilitat moltíssim aquesta comunicació entre les famílies i l'escola. El cicle inicial i el cicle infantil, com que són els petits de l'escola i no tenen aquest correu, doncs hem continuat comunicant-nos amb el TOCAP i a més doncs, amb els emails de les famílies per poder enviar a l'escola doncs, les petites activitats que s'han fent, vídeos, dibuixets, fotografies. Per tant, que o bé amb les eines que ja feien servir o amb els emails ara de les famílies, doncs la comunicació entre el professorat i l'alumnat, la veritat que és doncs, genial en aquesta etapa que estem païnt. A banda d'aquesta comunicació que tenim pel tema deures i activitats perquè puguin fer els alumnes a casa, hem valorat que també la part emocional era superimportant en aquests moments tan difícils que estem vivint. Llavors, les trucades telefòniques són essencials en aquest període. Jo vaig haver de fer una primera tanda de trucades telefòniques a totes les famílies pel tema de les targetes Moneder i vaig aprofitar doncs, per veure com estaven les famílies, en quina situació, si necessitaven alguna cosa, si necessitaven ajuda. Van ser 150 famílies que vaig haver de trucar. I a continuació, la setmana següent, llavors van ser també les tutores les que van prendre la funció de tutoria i també es van posar en contacte amb totes les famílies per veure els recursos que hi havia a casa, si tenien portàtil, si tenien tablet i principalment per saber com estaven. La Yolanda suposo que també va rebre la trucada de la seva tutora, oi que sí, Yolanda? Sí, en el nostre cas el tutor, el Salva, que va ser una sorpresa perquè primer va parlar amb mi, vam estar comentant una miqueta com estàvem anímicament, físicament, familiarment i després va parlar amb la Jana, demanant-me el permís i va estar parlant una estoneta amb ella i fent un petit feedback de com es sentien, com estaven sent els deures, si hi havia massa deures, pocs deures, com anaven de temps.
O sigui que un altre encert per part de la direcció, perquè realment el nen troba un punt de referència i veu que la seva mestra o el seu mestre està al peu del canó. Llavors, crec que ha estat també una cosa important i agrair a la direcció. A mesura que les setmanes de confinament s'anaven allargant, doncs també ja vam veure la necessitat que els mestres d'educació especial doncs també es poguessin posar en contacte amb aquests infants que tenen a les aules habitualment. I llavors, o bé per trucada telefònica o bé per videoconferència, a hores d'ara aquests mestres doncs també estan en contacte per veure com estan i també per poder ajudar-los a fer les activitats que van proposant al llarg dels dies. La mestra d'Educació Especial d'Infantil i Cicle Inicial, com que té els alumnes més petitets, doncs també se li va ocórrer la idea de gravar petits vídeos i enviar-li a les famílies perquè els nens els puguin veure. Destacar la feina del mestre de l'aula d'acollida. Nosaltres a l'escola tenim 25 nens d'aula d'acollida. Alguns acabaven d'arribar fa poc a l'escola. Tenim xinesos, tenim russos, que clar, que no parlen el nostre idioma. I la veritat que la comunicació amb aquestes famílies, amb aquests nens, realment era difícil i complicada. Doncs bé, el mestre de l'aula d'acollida va voler fer un grup de WhatsApp per poder tenir aquest contacte doncs, diari i alhora doncs, poder anar treballant l'expressió escrita, quan els nens s'escriuen en el WhatsApp, o bé els fan àudios i així doncs, poden també treballar el llenguatge oral. Cal valorar doncs, la feina també d'aquest mestre. Bé, aspectes que podem dir positius d'aquesta situació, podem treure alguna cosa positiva d'aquesta situació tan difícil de confinament? Doncs sí, jo penso que sí. M'agradaria destacar doncs, que ens ha servit una mica d'apropar-nos més a aquestes famílies més vulnerables i que hem tingut relació i contacte molt sovint. A més, hem fet també un acompanyament amb l'Equitat, ja que un dia de la setmana passada vam obrir l'escola amb permís de la gerent, lògicament. Vam obrir les portes de l'escola a les famílies de primer i segon, que són les famílies que no treballen amb el Classroom i que, com que tenien material didàctic a l'escola, doncs vam voler poder repartir-lo perquè així el poguessin tenir a casa i els nens poguessin tenir una altra eina més per poder anar fent coses. També vull destacar uns vídeos molt emotius que van fer, bueno, un vídeo que van fer els professors per enviar-li a tots els alumnes amb missatges d'ànims i després veure com les famílies també es van organitzar per cursos i també ens van enviar els seus vídeos donant-nos també a nosaltres ànims, no? I bueno, donant una mica les gràcies per tota la feina que estàvem fent. La veritat que ha emocionat molt a les famílies i també, com no, als professors. La Yolanda no l'ha fet també això, eh, Yolanda? Sí, nosaltres també hem participat en un DCC i pues això, ha estat emotiu, ha estat bonic i vulguis que no, te retorna una miqueta a la realitat, no? De que estem confinats però encara estem en contacte. I jo el que volia dir és que aquest enteniment s'ha forjat al llarg dels anys, o sigui, portem molts anys treballant amb l'escola i és un fruit que s'ha donat per l'enteniment anterior, o sigui, això no és una cosa que sorgeix així de la nit al dia. O sigui que estic agraïda perquè l'escola ens va obrir les seves portes, l'AFA com a representant de les famílies també s'ha implicat molt i això ha sortit, aquesta comunicació durant el Covid, ha pogut estar i ha pogut sortir bé perquè hi havia una feina feta d'abans, o sigui, no ha estat una cosa que ha esclatat així de cop, no, ha estat una cosa treballada i ben feta. Doncs bé, per anar acabant, dir-vos que tota aquesta feina pedagògica és important en aquests moments, però que destaco que la part emocional penso que ara és molt més important. Res més. Dir-vos que gràcies per la vostra atenció. Gràcies igualment per deixar-nos participar en aquest projecte nou. Bona tarda. Bona tarda.